Encara en vol. Aquests dies hem conegut la configuració dels grups de la primera estatal per la propera temporada. Una reestructuració de grups no exempta de polèmica, ja que el CAC 7 Granollers B ha estat inclòs en el grup valencià. D'aquesta manera, els granollerins hauran d'afrontar la propera temporada, desplaçaments més llunyans i, per tant, un sobrecost en el pressupost de l'equip. Els de Sergio Pozo han estat inclosos al grup E, juntament amb equips com Benidorm, Torrevieja, Puerto Sagunto B, Mislata, Algemesí o Elx, entre d'altres. Una decisió de la Federació Espanyola que no ha agradat ni al club ni a l'equip, que no entén el perquè d'aquest canvi. El CAC 7 Granollers B ha estat enguany el campió del grup D i s'ha imposat a les fases d'ascens a plata, tot i que finalment el club ha renunciat a la categoria.